hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. armageddontours.com. La Setmana Santa de Tortosa recupera enguany les processons, després de 2 anys pels efectes de la pandèmia. D'esta manera, el programa preveu fer sortir les 4 processons habituals a la ciutat. La primera serà la del Diumenge de Rams, la processó de la Passió, que com a novetat començarà a la plaça de la Catedral, on durant tot el dia quedaran exposats els passos. Ho explica la presidenta de l'agrupació de confraries de Setmana Santa, Cinta Fontanet. La Setmana Santa d'estany, doncs, bueno, una de les dels canvis que sí que té i és la processó de la Passió, igual com l'exposició dels passos de Setmana Santa. En lloc d'estar a la plaça de la Cinta, estany estarà a la plaça de la Catedral. Crec que la plaça de la Catedral ara ha quedat molt bé, molt gran. Tal com encara estem en temps de pandèmia, doncs, també els passos estaran més esponjats, la gent ho podrà veure molt més millor. I llavors, doncs, bueno, ja que estan els passos pel matí exposats allí, sortirem des de la plaça de la Catedral, per la carrer Ciutat, carrer Croera, i després arriba el Bisbe Aznar, i després el recorregut serà el mateix i acabarà, com sempre, a l'antiga entrada de l'Església dels Dolors. A la processó de la Passió la seguiran les del Silenci, la mitjanit del Dijous Sant, i les del Sant Enterrament, a Tortosa i a Jesús, el Divendres Sant. L'alcaldessa Meritxell Roger ha destacat l'esforç de l'agrupació per recuperar el programa d'actes. Roger també ha destacat que, més enllà del caràcter religiós de la celebració, les processons de Tortosa esdevenen un fet cultural amb un destacat interès turístic. Podrem tornar a veure, per tant, tots els elements de la nostra Setmana Santa. I també sabeu que, més enllà d'evidentment aquest caràcter religiós que té la Setmana Santa tortosina, també té un element molt destacat pel que fa a l'àmbit cultural i al turístic. És un actiu que tenim com a ciutat. Vull recordar que el Diumenge de Rams és l'única processó que es fa de la mateixa manera a nivell de tot el país i que es treuen els passos que són, com sabeu, autèntiques obres d'art que representen les diferents confraries, la més antiga, que és des del segle XIII. Per tant, estem parlant d'autèntiques obres d'art que podem veure pels nostres carrers. A més, el programa inclou diverses conferències relacionades amb els elements i símbols de la Setmana Santa tortosina, així com el pregó el dissabte 9 d'abril, enguany a càrrec del bisbe auxiliar de Barcelona, Javier Vilanova, que anteriorment havia sigut mossèn a Tortosa. També se celebrarà el 17è Festival de Música Sacra, mentre que el dissabte 2 d'abril la catedral acollirà la representació del Ball de la Moixiganga. Els únics actes que s'han ajornat un any més per la pandèmia són aquells que tenen com a protagonistes a xiquets i xiquetes.